dormint. A veure, va, bon dia! Bon dia! Caguin 10 rojos de merda, va! A veure si se'ns pot dir, vinga, senyores i senyors, vos donem la benvinguda així al centre, com es diu això, la petxina, eh? Vos donem la benvinguda a la petxina, la petxina, bé. Bueno, estem així, en directe, en un acte, bueno, anem a fer una prova, som la companyia, no sé si mos coneixeu, la majoria em coneixeu, que sí, digueu-me que sí, eh? Sí o no, no? Ja digues que estem ahí, molt bé, tenim allà el millor tècnic de Pau de Plom, un aplaudiment per l'amor de Déu! Digue-li. Senyores i senyors, el que volem és que vos rieu un ratet, volem començar este acte amb unes risses, voleu passar-ho bé, sí o no, va, eh? Que vos veig preocupats per el Francisco, els tratges i tot això, eh? Jo no sé, estic que sí, em sentiu allà al fons bé o què? Que vos queden molt bé les banderetes. Ja és una miqueta antica, això. Cerdà, mireu-se-ho això, eh? Vale, lo de les banderetes de plàstic, ja està bé. Per l'amor de Déu, en els tiempos d'internet encara estan les banderetes, eh? Que pareixeu estos, mira. Te recordes, mira, el del papa, Benedito, amigo, Senyores i senyors, anem a veure, avui hem vingut a fer-vos un xicotet teatre abans dels vostres parlaments. Apassionants estos dos estan així com dient, ai, no s'han sentat, que soc d'esquerra i no sé, és que de veres tinc problemes. Jo, perdoneu, som molt animal, jo què sé. Per això som la companyia Pau de Plom, avui hem vingut així, tota la companyia al complet, un aplaudiment per l'amor de Déu. A David i a Carles anem a fer una miqueta de joglars, encara no troben el puesto. Ai, és que teníem la butaca reservada. Jo m'han vingut en la samarreta d'Ovidi Montllor i ara... Ai, en Déu, catalanistes de merda. Ah, en sèrio, l'altre dia vaig veure Carol Rovira per la tele, el Carol Rovira, petit que parla un poquetina, Camondo, mira. Me cague en Déu, quina oposició farem! Senyores i senyors, jo m'ha criat en Alcoi, ja ho sabeu, i estem així en València. València, la ciutat de les flors, de la llum i de l'amor, papà! Me cague en Déu! Volíem reflexionar una miqueta a València, que és bonica València, digueu-me que sí, Això és un no parar, jo no puc evitar. València, jo què sé, València, la ciutat, a veure si improvisem una miqueta, a veure, això és un homenatge a la gent de Serra, mira. No ho puc evitar, A mi és que m'ha portat moltes alegries, això, mira. Esta és l'alcaldessa de Pau de Plom, mira. Valentiano! L'altre dia la va sentir dir això, senyor pirotècnic! El que fa por, Pues ho exagere però lo justet, Senyor Vilà! Estamos aquí en la pechina! ¿Es la pechina de Rita? Senyores i senyors, estem al País Valencià. Jo no ho puc evitar. El teatre, per això, no puc evitar treure tota aquesta gent. La gent a molta gent diu, que Xavi, sempre els claves en els mateixos, que sí, En qui voleu que me clave? Pues si són insuperables, me caguen. En qui voleu que me clave? En Jorge Alarte. Jo, mira, últimament vaig fer els teatres de dir pel País Valencià i dic, Jorge Alarte, la gent fa... La gent diu que te xupa, què? Com de veres? És que no, per això pas no puc evitar-ho. Com si vas a qualsevol i dius, Agustí Cerdà, la gent diu... Diu, la dona de qui? Chico, sí, l'home este que pareix un teleñeco, va. Pareix un... No cobraré, no?
Bueno, en homenatge al País Valencià, este que tenim, per sota sol, les rites, els camps, els trajes, vinga, trajes, pot dir, pues si no els lluixes, hòstia. 30.000 euros en trajes. Veus al camp i dius, pues si no els lluixes. I donaria igual que xeres en xandall. Ara el veureu que el tenim allà darrere al camp, O jo que sé, en homenatge a tota aquesta gent que està a veure, mira, això seria el Fabra, això és improvisat, El Fabra de Poder Plomes, una operació de Minulo. Agustí, este és Carlos Fabra, que t'ha agarrat un accés. Desfibrilador. Que vinga House. Pues esto sería el Fabra, yo sí no ho puc evitar, mira. Pues tenim lo que mos mereixem. El Fabra normalment diu això. M'ha tocat altra volta la loteria. O com va dir l'altre dia, frases històriques del País Valencià, va dir: yo no sé la cantidad de gente que habré colocado en 12 años. Siau, senyores i senyors, avui venim per un motiu, i és el motiu que ens han convidat a ser republicans. Nosaltres estem inventant-se una historieta sobre el tema de valencià, a pagar i a callar. Ens van passar tot un informe per a documentar-se que dius, això ho farà ta abuela, Eren 12 pàgines de gràfics, La financiació, això farà ta tia la mora. Però estem treballant, això que aneu a veure és un treball, és una idea, la companyia Poder Plomes estem preparant una idea, perquè ens agrada molt això del programa demà, agarreu agulleta, molt bé. Però no li hauria l'Agustí, que ha tingut un accés. Perquè si l'Agustí ara li agrada algo, què feu? Tot el País Valencià dirà, què fem? Sense Agustí? Tots què fem? I la resta dels valencians, però qui és? Qui és? El d'Esquerra, qui és? Qui és, el de Aralar o el de Xa o el de Orange Marque no sap? Falta Orange Marque? I Trajes Milano. Trajes Milano. Bé, deixem això. Senyores i senyors, jo simplement volíem reflexionar sobre això. A veure, estem així, diu, les terres valencianes no som el Levante feliç, ni així diguem els gossos amb llonganisses. Molt bé, els escriptors que teniu en els folletos, molt bé. Però això i les banderetes me caguen, mira que invertiu bé els diners, El País Valencià, el País Valencià, senyores i senyors, no és una terra rica. Ocupem el lloc 11? En Canal 9 dirien 11? Saps de veres, en Canal 9 dirien 11. Perquè ara, bueno, ja parlem d'educació per la ciutadania una altra dia, si no tenim temps. La puta, bé. El lloc 11 de 10 comunitats autònomes. Som el que ocupa el lloc 11 en riquesa, en riquesa. Per tot això, però tot i això paguem impostos de primera i rebem prestacions de tercera. Si voleu més, s'ho llegiu, Valencians a pagar i a callar. I nosaltres